10 motius per apostar pel canvi amb ReZero Balears. Des de ReZero hem contribuït de manera significativa a situar la primera R, la de reducció, a l'agenda política, a l'esfera social i als mitjans de comunicació. Però no ens hem quedat en les paraules, perquè la nostra autèntica vocació és incidir en la realitat, i per fer-ho cal anar més enllà. Aquests són els 10 casos d'èxit que destacam. El 2009, ReZero declara el 3 de juliol com el Dia Lliure de Bosses de Plàstic, una iniciativa que ràpidament s'internacionalitza. 12 anys més tard, entra en vigor la Directiva Europea del Plàstic d'un sol ús, una normativa a la qual ReZero ha contribuït a través de Zero Waste Europe i Break Free from Plastic, organitzacions de les quals formen part. Cream la primera certificació Comerç Verd. Més de 600 comerços a Catalunya i Balears obtenen el distintiu de Comerç Verd creat per ReZero per distingir i donar visibilitat als establiments amb una oferta de productes respectuosa amb el medi ambient. Demostrant per primer cop a l'estat espanyol l'eficàcia del sistema de dipòsit, devolució i retorn d'envasos. El 90% dels envasos de Cadaqués són retornats al comerç durant la prova pilot impulsada per ReZero. Cadaqués es converteix en el poble més net de la Mediterrània i demostra amb aquest sistema la manera de recuperar material d'envasos de molta qualitat. Amb la creació de Pont Alimentari conjuntament amb Banc de Recursos evitam que es malbarati menjar en bon estat provinent de grans restauradors i supermercats, derivant-lo a entitats socials. Fins ara ja hem impedit el malbaratament de més de 34.000 racions d'aliments i hem estalviat 724 tones d'emissions de CO2. Aconseguim l'aprovació d'una llei contra el malbaratament alimentari pionera a Europa. ReZero contribueix en la redacció de la llei contra el malbaratament alimentari a Catalunya, la primera a Europa que posa l'èmfasi en la prevenció. Demostrem la viabilitat de la reutilització de les ampolles de vidre en el sector vitivinícola. Rewind demostra la viabilitat ambiental, social i econòmica de la reutilització d'ampolles al sector del vi. Es recuperen més de 80.000 ampolles evitant l'emissió equivalent de CO2 comparable a donar 11,5 voltes a la Terra en cotxe. D'aquesta manera, comprovam que amb la reutilització el sector reduiria un 28% la seva petjada ecològica. Contribuïm a l'aprovació d'una llei balear de residus que esdevé referent internacional. ReZero incideix en l'aprovació i la implementació de la primera llei de residus balear col·laborant amb el Govern i el Parlament i els agents socials i econòmics de les Illes Balears. Una llei innovadora i justa que esdevé punta de llança en matèria de prevenció a tota Europa. Contribuïm a situar les Balears com un territori que aposta per la reutilització i avança cap al residu zero. Mitjançant els nostres estudis i informes tècnics i teixint xarxa amb els agents socials i econòmics, impulsam accions transformadores cap a la reutilització a través del Pacte per la Reutilització Balear. Exigim el dret de les persones consumidores a consumir sense residus i sense fer malbé la nostra salut. Per això, reclamam l'eliminació de la toxicitat dels productes de consum, com per exemple una dieta lliure de tòxics i una menstruació sana i sense residus. Posam en marxa la primera Biblioteca de les Coses de l'Estat, la Biblioteca de les Coses de Sant Martí, creada conjuntament amb Nusos, que ja ha estat replicada a altres barris i municipis, és un projecte comunitari de préstec d'objectes que contribueix al consum eficient dels recursos. Ja té prop de 200 persones usuàries que comparteixen més de 500 objectes. A ReZero creiem en la nostra feina i sabem que és molt necessària, però socialment els residus no són un àmbit en el que agradi posar el focus. Per això valorem molt els importants reconeixements que han rebut fins ara. El 2017 rebem el Premi Europeu per a la Prevenció de Residus per a la millor entitat amb Jococo, la sèrie Objectiu ReZero, en què 5 famílies tenen el repte de no produir residus en un mes. El 2019, PIMEC ens reconeix per la nostra trajectòria en fomentar solucions, accions i mesures cap a una societat residu zero en el sector del comerç. El 2020, conjuntament amb 92 organitzacions de Barcelona, el projecte Beure sense plàstic és premiat amb el Premi Europeu per a la Prevenció de Residus. A ReZero hem vist que els canvis són possibles. La nostra trajectòria demostra que amb un treball conjunt entre tots els sectors podem avançar i fer realitat la societat residu zero. Si vols contribuir al canvi, col·labora amb nosaltres.